l'acte de cloenda d'avui és l'acte que fem cada any quan acaba el curs, el solem fer aquí per l'espai que tenim tan preciós. I l'acte de cloenda aquesta vegada, el llibre que varen triar era el llibre d'Anna Maria Escales, Estimada Mirta, i el que varen pensar és que si ella volia venir, el millor per poder-lo compartir era en l'autora i han tingut el plaer que pugui ser aquí. L'han llegit amb molta il·lusió i tenen molta il·lusió de compartir amb ella aquesta estona. És un pas més del procés d'escriptura. Realment escriure és una feina molt solitària. Això que estic dient és un clixé, però si és un clixé és per alguna cosa, perquè és real. Escriure és un acte molt solitari i és un acte com d'interpel·lar algú que no saps quina resposta tindrà. I en algunes ocasions se produeix aquesta màgia d'assistir a un club de lectura. I és fantàstic perquè saps que allà darrere hi ha algú, que el teu esforç ha arribat a gent i els ha interessat prou com per convocar-te i com per demanar-te que hi vagis a parlar amb ells. Per jo participar en un club de lectura, bé, ara ja duc diverses novel·les i duc molts clubs de lectura i cada club de lectura té una energia molt especial que realment alimenta molt aquesta feina que realment jo faig perquè jo soc molt feliç escrivint. I estic molt agraïda d'escriure, molt agraïda. I estic molt agraïda que la gent me llegeixi. I si a damunt volen això, quedar en jo, i parlar en jo, i discutir per què has fet això, per què has fet allò altre, perquè aquell personatge ha arribat aquí, jo hauria volgut que... I jo poder defensar els meus personatges. Els personatges o les històries s'han de defensar soles, sempre. Però m'agrada molt poder arribar a sentir opinions diverses sobre el que has parit tu, bàsicament. Jo som de les que fa d'haver 20 anys que venc, el club és encara més antic, i jo de joveneta ja volia participar en el club i no podia mai perquè feia aeròbic i coincidien els dies, que en aquell temps era el darrer dimecres de cada mes i jo no podia venir mai. Fins que vaig deixar de fer aeròbic i vaig pensar, ai, ara ja puc anar al club, fixa't. I vaig començar fa d'haver 20 anys. I molt bé, no sol fallar, venc gairebé cada mes durant tot el curs. M'hi vaig apuntar tot d'una que me vaig jubilar, primer de tot perquè d'Anna Margalí de la bibliotecària som amics d'ençà que eren petits, però petitons. I en segon, m'encanta llegir, i era una forma també de socialitzar i de posar en comú tots aquells aspectes que destacaven de tots els llibres que llegíem. És vera que escoltant altres persones sempre aprèn coses noves i sempre aprens com llegir el llibre amb una altra mirada i sobretot tenir els autors. Ostres, poder debatre amb un autor com és el procés de creació no té preu. Jo no sé si deu fer 20 i pico d'anys, fa molt d'anys, sí, uns 20 anys. I bé, com que sempre m'ha agradat molt llegir, venia a la biblioteca, em van dir que hi havia aquest club de lectors, i el que va començar a principi de dia i de comentar el llibre és que ara ha arribat que és com una família, perquè me fa molta il·lusió ja veure-los a tots, els companys que fa molt d'anys que venim, les bibliotecaris que s'ajunten totes, i és més que un club de lectors. Per jo ja és com una família, m'agrada molt venir. El Club de Lectura de Calvià és una de les activitats més longeves que tenim a les nostres biblioteques i enguany celebra el seu 40 aniversari. Sempre s'estructura de la mateixa manera. Comença el mes d'octubre i se manté fins al mes de juny. I el Club de Lectura se reuneix un pic cada mes, els dimarts, el darrer dimarts de cada mes, i se comenta la lectura que prèviament els lectors han seleccionat. La biblioteca els proporciona aquests exemplars i sempre és una manera de compartir aquesta lectura i poder opinar amb altra gent de què ha suposat de l'experiència de llegir.
De cara a l'any vinent, el nostre objectiu és que la gent se segueixi passant molt bé, incrementar els usuaris, que els darrers anys ha tingut una pujada que estem molt contents. En aquest moment estem entre 35 i 40 lectors, que és un èxit. I bé, sobretot el nostre objectiu és que la gent s'ho passi molt bé, que gaudeixi després de la lectura i pugui compartir aquests moments. Si qualcú està interessat en participar en el nostre club de lectura, el que ha de fer és dirigir-se a qualsevol de les 7 biblioteques que tenim en el terme i interessar-se a la bibliotecari, comentar-los que volen participar d'aquest club. I la persona que està al centre de la biblioteca ja els explicarà com ho van de fer.